Res sembla teu quan t'hi poses, però temps i manetes te'l fan habitable. Canvies mobles, hi penges els quadres, poses un llum, i ja totes les coses prenen un aire ben teu. Com s'assembla tot aquest pis a vosaltres, diran, i somriem. Bé sabem el que costa de fer agradable un racó qualsevol. Quan el deixem, tornarem com abans taules i sofàs al seu lloc. Sense quadres es quedaran les parets. Tot callat. Cap dels sorolls coneguts. Cap mirada. Paguem lloguer per usar el pis, els mobles i fins la roba. Però mai no ens paguen tants de neguits que hi deixem. Anys de vida.